lladre el detall, no, recomano que no us perdeu res. També posats a fer una mica de publicitat, estigueu atents a la cartellera de Barcelona, que en 10 o 15 dies, no m'equivoco, el Babito estrena una obra nova al Teatre Almeria, dirigida per Xavier Albertí, amb en Jordi Buixeteres al repartiment, i cal dir-ho, l'obra es diu Cal dir-ho. Com dir-ho? Com dir-ho? Perdó. Suspès. Vaig a recuperació de setembre. I res, i el Xavi s'ha ofert a llegir un fragment del llibre. Però passa amb un bol, suposo que la Virginia no l'haurà llegit, no? A veure, el seu abraç us farà bé. Sí, mira, ja sortim. Avui ja l'heu reconeixeu, no? Bueno, és una anècdota que hi ha. Aquesta passa amb un bol a l'Anxarote, perquè m'han xivat, i... Bueno, l'Anxarote. Posa un oli. Si no posa, no sé com és. I comença així. M'estressen les situacions incòmodes i necessàries. En aquest hotel, que fa veure que és un poblet de casetes blanques, hi coincidim amb dues noies que van viatjar al meu costat a l'avió d'anada. A mi m'havia tocat el seient del passadís i havia arribat primer. Quan vaig veure que identificaven les seves places i que eren les dues places lliures del meu cantó i que els quedaria poder passar, sóc camallarg i estic acostumat a ser un problema amb regles estrets, vaig aixecar-me i vaig dir alguna cosa amable, facilitadora, com ara... Un moment, que us deixo passar. Una de les noies, sense mirar-me, em va respondre: Bueno, bueno, tranquilo. El to no va ser amable, va ser sever, hostil, tallant, i contenia una recriminació que no vaig entendre, fins al cap d'una estona. La noia, 30 a pocs, diria, va col·locar les seves bosses al portaequipatges i va organitzar la cosa. Potser estava nerviosa o espantada, però sobretot va estar a la defensiva, sense necessitat directa. I va practicar una doctrina, per dir-ho en termes militars, que l'administració júnior ha recuperat amb entusiasme, d'atac preventiu. Sí, sentir una amenaça en aquesta lògica dona dret a atacar. Legitima l'atac. És igual que l'amenaça sigui veritable o no. De la gran política a la vida quotidiana. Al principi sembla haver trobat el seu espai. Durant el vol vaig poder deduir que les dues noies eren parella i que el mot preventiu que m'havia endut devia respondre a la voluntat de la femella alfa de marcar territori. D'alguna manera devia voler evitar una escena temuda que m'oferís a posar-los les bosses al portaequipatges i fes de mascle servicial. O que els tirés la canya, vaja, que tirés la canya a la femella beta. La meva ella, si hi ha l'altra banda del passadís, i potser vaig fer l'efecte d'anar a suar-t'ho. Ni se m'havia ocorrit. Després continua més endavant. I segueix. Durant el vol, després de l'incident del passadís, vaig tenir assegut al meu costat l'altra noia, la que no em va fer sentir malament. Torno a aquell moment. Quan acabo de menjar l'entrepà, vull plegar la tauleta, i ella, espontàniament, m'ajuda. Per plegar la tauleta, per encaixar-la amb la tanca de subsecció, he de fer força i en fer-la empenyo el seient del davant. Per evitar-ho i evitar molestar el passatger assegut davant meu, intento fer força endavant amb el dit gros i fer força enrere amb els altres quatre. Però, esclar, necessito totes dues mans, almenys fins que tinc la taula alineada i puc deixar anar una de les mans per girar la tanca de plàstic. Però quan deixo anar la mà esquerra, a la cantó d'ella, aquell costat de la tauleta se separa i l'encaix de la tanca central es torna a fer difícil. Al moment precís, perquè sí, perquè ha volgut, ella m'ha ajudat. I em pesa al costat esquerre de la tauleta i l'he pogut atancar. No sé si he sigut capaç de descriure amb prou precisió l'escena. L'important, penso, és que ella ha reconegut la meva intenció i m'ha ajudat. En el meu gest, penso, m'hi ha vist en singular. Ha vist un tas de la meva ànima en aquell moment. I en el seu gest, jo l'he vista també en singular. I li he vist l'ànima.
Li he donat les gràcies. I ella ha somrigut. Li he dit una frase que ara no recordo sobre la dificultat de que he intentat fer sol, i ella m'ha respost amb una frase que era sobretot un assentiment i un descàrrec de qualsevol sentiment de deure que la seva generositat em pogués generar. I ja està. En algun moment, al llarg del vol, vaig mirar quin llibre llegia. I em sembla que ella també es va fixar en el meu. I ja està. Tot plegat va ser mínim, residual. Però després va resultar que pujàvem el mateix autocar a l'aeroport i que baixàvem, tots quatre, al mateix hotel. I aquests dies ens trobem esmorzant, o sopant, o a la piscina. I era l'emborratxament de colors de les dues situacions, el moc i l'atenció rebuda, i ha sortit guanyant la suspicàcia i la distància. Fa riure perquè sóc distant i reservat. I no acostumo a fer amics de viatge. Però trobo bonic saludar, poder saludar-se, o establir una mitja conversa d'espera. Com quan a la recepció esperàvem dos i dos les claus. Bé, la guerra de sexes és una partida permanentment oberta. I jo dec ser... La revolta de l'ànima, primers de vides que creixen...